paper. Jo biodegradable. Jo de roba, de tota la vida. Me la va fer la meva àvia. Interessant. Doncs què hem de fer ara? Quina és la millor opció? Les biodegradables s'han de rebutjar correctament, si no contaminen com la resta de plàstics. La de plàstic s'obté el petroli i es queda 150 anys al planeta. Per fer aquestes bosses es calen molts arbres i moltes vegades només resisteixen un sol. Per fer-les es gasten molta energia i recursos. Per compensar-ho s'haurien d'utilitzar 150 vegades. Doncs què hem de fer ara amb les bosses? Quina és la millor solució? Quina hem de fer servir? L'important és que busquem la manera de no contaminar el món. Fàcil, les millors refrigeradors que tenim a casa. Ja no cal demanar-nos a les botigues quan anem a comprar. Com veig que li donem a les coses més reciclem.